Em dic Nenad Vukosavljevic. Formo part de l'organització des del principi, des del 1997. Durant els primers 5 anys vaig estar a Sarajevo. L'any 2001 vam obrir l'oficina aquí i jo m'hi vaig incorporar un any més tard, el 2002. El motiu pel qual em vaig incorporar més tard és que sóc originari de Belgrad i sóc un objector a la guerra. Em vaig negar a fer el servei militar a la Iugoslàvia socialista. Com que no vaig participar en la guerra i em vaig negar a fer-ho, estava a punt de ser processat per aquest delicte que havia comès. I per això no vaig poder tornar a casa durant molts anys. Vaig marxar de Iugoslàvia abans de la guerra i durant la guerra vaig passar tot el temps a l'estranger. Després de la guerra encara no podia tornar a Sèrbia, a Belgrad, perquè estava sota el règim de Milosevic. Amb el suport d'amics i companys d'Alemanya, on vivia, vaig anar a Sarajevo. Quina és la missió d'aquesta organització? Som una organització dedicada a la construcció de pau. Estem compromesos amb la no violència. Som una organització de pau de caràcter regional. No som ni bosniana ni Sèrbia, sinó un grup de persones de tot l'espai de l'antiga Iugoslàvia, amb orígens molt diversos. Hi ha homes i dones, persones religioses i no religioses, persones que han participat en la guerra i persones que la van rebutjar o que van ser objectores de consciència. Tenim, doncs, perfils molt diversos i treballem junts per construir la pau i també per prevenir que allò que ens va passar als nostres països torni a succeir. Tot i que gran part de la nostra feina té a veure amb afrontar el passat i el llegat de la violència, el que fem és, en realitat, un treball preventiu. No remenem el passat perquè ens agradi fer-ho, sinó perquè ens amenaça i perquè no volem que torni a passar. Quin tipus de treball preventiu realitzeu? Creem espais perquè les persones es puguin trobar i desenvolupem diferents tipus de programes educatius que anomenem formacions en construcció de pau i transformació no violenta dels conflictes. Treballem sempre amb grups mixtos d'antics enemics, procedents de comunitats diferents que encara avui mantenen hostilitats com a llegat de la guerra. Des de fa més de 20 anys, treballem específicament amb excombatents. També fem una feina que classificaríem com a promoció de la pau. Publiquem materials, produïm vídeos i llibres. Organitzem un concurs literari sobre reconciliació d'àmbit regional, que és trilingüe. A més del croat, el bosnià, el serbi i el montenegrí, que en realitat és una mateixa llengua amb noms diferents. També inclou l'albanès i el macedoni. Aquesta és una manera d'obrir un espai perquè persones que no estan especialment implicades com a activistes en aquest àmbit s'hi puguin sumar i puguin adreçar-se a les nostres societats sobre els canvis necessaris que cal fer per evitar que la violència es repeteixi. Com era la vida de la població civil a la Sèrbia de l'antiga Iugoslàvia abans de que comencés la guerra? Vivíem sota un règim socialista que no era democràtic. No hi havia eleccions lliures ni llibertat d'expressió. També se'ns ensenyava una història selectiva de la Segona Guerra Mundial. Quan dic selectiva, vull dir que determinats esdeveniments que no encaixaven en un relat simplificat de blancs i negres eren eliminats o no s'esmentaven. Això va crear un problema, perquè quan va començar la democratització i van aparèixer els partits nacionalistes, aquests van començar a rescatar aquests punts cecs de la història i a dir: veieu com vam ser discriminats, com vam ser oprimits, com això no s'explicava, com de dolents eren els partisans? Això va obrir l'espai perquè forces parcialment feixistes
imposessin nous relats, amenaçadors per als altres i molt tancats en la seva manera d'entendre el món. A partir d'aquest abús de la història, aquestes forces van empènyer contra altres comunitats i van generar una predisposició de la població cap a la guerra. Si em preguntes com era la vida abans de la guerra, jo vaig créixer com a iugoslau. Pensava que ser serbi, croat o el que fos era un terme geogràfic, no ètnic. Qualsevol persona que visqués a Bòsnia era bosniana. Qui vivia a Croàcia era croata i qui vivia a Sèrbia era serbi. Només vaig començar a entendre que això no era així als anys 90, quan jo era adolescent, o a finals dels 80, quan aquestes forces nacionalistes van començar a aparèixer dins mateix del Partit Comunista. Com anava canviant la vida diària dels serbis a Iugoslàvia quan van començar el creixement dels nacionalismes? La por va començar a estendre's. Es van recuperar relats, especialment de la Segona Guerra Mundial, seleccionant-ne parts que demostraven que només la nostra nació havia estat víctima. I aquests relats es van tornar dominants. Això va passar a tots els bàndols. La gent, de manera natural, se sentia amenaçada pels relats que els etiquetaven com a feixistes, com a malvats o com una amenaça. Va ser, en certa manera, una profecia autocomplerta. Parlant dels altres com si fossin dolents, acabaven convertint-se en allò que deien, obsessionats amb el mite de la seva pròpia puresa moral i amb la idea que els altres eren dolents. Va ser un enfocament molt selectiu de la història que repetia el model de la Iugoslàvia socialista, però omplint-lo amb un altre contingut. A banda d'això, a mesura que el nacionalisme anava creixent, la vida era relativament normal, tret que fossis políticament actiu i estiguessis en desacord amb la política socialista i amb els qui estaven al poder. Si ho feies, eres castigat severament. Aquesta repressió no era tan generalitzada com al bloc de l'Est, però existia. Iugoslàvia gaudia de moltes més llibertats que els països de l'Europa de l'Est i de la Unió Soviètica, però tot i així no era un país lliure. I crec que aquest va ser el terreny fèrtil real sobre el qual els nacionalistes van créixer i van fer el que van fer. Anys més tard, quan vas començar a pensar en el concepte de reconciliació i en unir-te a una organització com aquesta? Vaig marxar de Iugoslàvia el 1989 perquè no volia que em tornessin a cridar a files. M'havia negat a fer el servei militar. M'havien alliberat durant 4 anys, però volien reincorporar-me. I abans que s'acabés aquest període, vaig marxar. Mentre era a l'estranger, va començar la guerra. Quan vaig marxar tenia 19 anys i estava molt enfadat per tot el que m'havia passat. Pensava que no voldria tornar mai més. Odiava el país. Però quan va començar la guerra i es van començar a desplegar tots aquests esdeveniments, amb totes les víctimes i els crims que es van cometre, em vaig adonar que no odiava el país. Odiava el règim. I, de fet, m'importava molt el país. Mentre vivia a l'estranger, vaig començar a implicar-me en diferents organitzacions que donaven suport als refugiats dels Balcans, de tots els bàndols, i a donar suport a organitzacions de pau que intentaven trobar el seu paper o ajudar en tots els processos de desenvolupament. Ja estaven actives a Kosovo abans de la guerra i actuaven a Croàcia durant la guerra. Amb els meus coneixements, com a persona de recurs, intentava donar-los suport. També vaig fer algunes formacions per la pau a Alemanya i vaig decidir que volia tornar. No podia tornar a casa, però sí que podia anar a Bòsnia
que ja era un país diferent. Quan vaig marxar era un sol país. Quan vaig tornar, el 1997, ja n'era un altre. La idea era intentar connectar persones, construir ponts, explorar la possibilitat d'organitzar formacions on poguessin trobar-se i parlar de temes sensibles des de perspectives diferents, crear xarxes i veure si funcionava. Si no funcionava, deixar-ho. Si funcionava, continuar. No era el meu pla convertir-ho en una decisió de vida. En aquell moment era simplement una cosa que volia fer i pensava que hi podia contribuir. Tenia 30 anys quan vaig arribar a Sarajevo i aquí estic, 28 anys després, encara fent-ho. No era el pla. Quins van ser els primers passos de l'organització i també quines van ser les primeres fites? Els primers passos van ser parlar amb persones diferents i veure com valoraven la idea d'intentar reunir gent, fer formacions i tot això, i fer-nos una idea de quines necessitats es percebien. Sincerament, no vaig trobar gaire gent que digués «això és el que necessitem». Cal entendre el context. Era Sarajevo. Només havia passat un any i mig des del final de la guerra. La guerra encara era molt recent. La gent encara estava profundament afectada. Cada nit se sentien trets. El subministrament d'aigua era irregular. L'electricitat marxava sovint. No hi havia autobusos que connectessin les diferents parts de Bòsnia. Els llocs on vivien croats o serbis i els llocs on la majoria eren bosnians no estaven connectats. Hi havia una presència militar molt forta. Les primeres formacions, de fet, es van fer a Hongria, perquè no hi havia cap lloc segur dins del país on tothom se sentís relativament segur. Era una mena de camp juvenil amb diversos tallers, i un d'aquests tallers era una formació. La resposta va ser sorprenentment gran, perquè tot i que la gent no percebia o no verbalitzava la necessitat de parlar amb antics enemics, era evident que aquesta necessitat existia. Era la necessitat d'alliberar el pes de la por, de l'odi i de tot allò que la guerra havia deixat com a llegat. Podries escriure el procés psicològic en el que es van trobar els participants de les primeres trobades i actes que organitzàveu? El grup que vam reunir a la primera formació era principalment de Bòsnia, de diferents bàndols. També hi havia algunes persones de Croàcia i de Sèrbia. Hi havia molta por d'abordar qualsevol tema que pogués fer que algú s'alterés. Tenien por de ser ferits i també de ferir algú altre, i alhora sentien curiositat. Entre ells hi havia joves que havien servit a l'exèrcit, així que hi havia exsoldats presents, cosa que era normal perquè tothom havia estat mobilitzat. No era realment una elecció. Si eres un home jove durant la guerra, eres mobilitzat. No podies dir, no, prefereixo fer una altra cosa. La seva presència i el seu encontre eren especialment emocionals. No s'exposaven explícitament amb la identitat d'excombatents, però era evident que tenir aquesta experiència i portar aquest pes a sobre era molt important, no només per a ells, sinó per a tothom que hi era present. A partir d'aquesta observació, des del principi em va quedar clar que calia fer alguna cosa sobre els excombatents i el seu paper. Eren persones ordinàries que no volien ser a la guerra, almenys les que jo vaig conèixer en aquell moment. Als mitjans de comunicació, la imatge dels soldats de l'altre bàndol era la pitjor possible. Eren presentats com a monstres, com a no humans, amb preguntes del tipus «Com poden haver fet això o allò?». Els crims que, òbviament, es van cometre
s'atribuïen a tots, no només als qui realment els havien perpetrat, sinó a tots els membres, com si tots els donessin suport, com si s'haguessin comès en nom seu i ells hi estiguessin al darrere. Això feia necessari abordar aquesta qüestió i donar a la gent l'oportunitat d'escoltar excombatents de l'altre bàndol, explicant quins havien estat els seus motius o les seves circumstàncies per acabar vestint un uniforme i com se sentien un cop la guerra havia acabat. Quan, uns quants anys més tard, vam crear aquest espai i vam començar a fer aquest treball, va quedar molt clar que les seves experiències eren molt similars. Havien passat per estats emocionals molt semblants, exposats a pèrdues, a la por, a la ràbia i amb la necessitat de recuperar-se d'això. No hi ha manera de sortir indemne d'una experiència així. Tant si era visible com si no, tothom estava danyat. No parlo només dels soldats, sinó de totes les persones que hi eren, però també de les que venien d'aquells llocs, perquè estaven implicades de prop a través de familiars o amics. Si ells estaven implicats, estaven en perill. I, d'una altra manera, també els que eren fora es veien afectats. La sanació d'això és una tasca social enorme. Ha d'incloure moltes capes diferents de persones i ha d'incloure absolutament també els antics soldats, perquè el seu paper i la seva veu són molt importants i tenen autoritat per definir relats. Un relat és una història sobre el que va passar en el passat, i la seva veu és fonamental en aquest procés, al costat de la de les víctimes. Com ha estat l'evolució de l'organització des que vau començar fins a l'actualitat? Vam començar fent formacions i érem molt bons en això. Diria que vam tenir una resposta molt positiva. En un moment determinat, fa més de 20 anys, vam començar a pensar en el treball amb excombatents i per a nosaltres era un camp nou. No hi estàvem formats, no teníem experiència, però vam entendre que era necessari, o almenys creiem fermament que ho era, i que es podien aconseguir canvis si ho fèiem. Per a nosaltres va ser un repte, com llançar-se a l'aigua freda. No abandonar del tot, però sí apartar-nos d'allò en què ens sentíem segurs, que eren les formacions, on treballàvem força bé, segons deien almenys els participants, per endinsar-nos en alguna cosa nova. No volíem convertir-nos en una institució, com ara un centre de formació, perquè això hauria significat guiar-nos per interessos d'autopreservació, i aquesta no era la nostra filosofia. La nostra idea era, en realitat, trencar el gel allà on poguéssim i veiéssim que era possible, en llocs on ningú més ho feia, i confiar en salts endavant, en obrir camins no traçats. El treball amb excombatents va ser clarament un d'aquests camins. Així que vam combinar aquests dos àmbits de treball. El que és absolutament clar és que tot el que vam desenvolupar com a programes separats, més enllà del treball educatiu, es basava en aquesta capacitació que havíem fet a través de les formacions. Tota la nostra xarxa es va establir mitjançant el treball educatiu, perquè teníem socis que coneixíem de les formacions, que confiaven en nosaltres i que estaven disposats a treballar amb nosaltres en qüestions arriscades. Quan vam començar a fer debats públics amb excombatents, l'any 2002, volíem fer una sèrie a Bòsnia. Molta gent ens va dir, no podeu fer això. Si ho feu, algú vindrà i llançarà una bomba. És massa perillós. No ho hauríeu de fer, i no volem ser socis en això.
I tot i així ho vam fer. Era tens, però trencava el gel. Crec que va ser molt important fer-ho i no cedir a aquesta sensació que encara no era el moment, perquè el moment no arriba mai. Sempre és el moment i mai és el moment. Tot depèn de l'actitud. No defenso que la gent arrisqui la vida, jo no ho faria. Però mentre aquesta no sigui l'amenaça, crec sincerament que s'ha de fer. Algú ho ha de fer, si això contribueix a trencar l'herència de l'odi. Quan feu aquests tallers amb els excombatents de la guerra, podries descriure com és un dia o una setmana normal de treball amb aquests excombatents, des del moment que arriben fins quan se'n van? Vam intentar fer aquesta sèrie de xerrades públiques i després ens vam adonar que alguns dels missatges que transmetien ens feien sentir incòmodes. En el fòrum públic que organitzàvem no teníem l'espai per discutir les diferències que havien aparegut. D'una banda, teníem la necessitat de parlar amb ells i de l'altra, ens vam adonar que ells també tenien la necessitat de parlar entre ells. No per deixar clara la seva versió dels fets, sinó per sensibilitzar-se mútuament. Jo puc dir alguna cosa que t'insulti o et faci mal sense ser-ne conscient. Posar-nos en una situació on puguem parlar-ne i sentir-nos segurs ens pot fer conscients d'aquestes ferides que provoquem. Això és el que vam fer, tallers de diàleg. En aquests tallers passaven per un procés d'escoltar els altres i les seves experiències de vida, com van acabar la guerra, com s'hi van sentir, com es van sentir després de la guerra, com ho veuen ara. Molts dels participants, molts excombatents, arribaven als tallers de diàleg enfadats, amb la intenció de dir, els ho vull dir. Vull explicar-los tot el dolor que m'han causat. I ho feien. Tenien l'oportunitat de parlar-ne. El que va passar és que van ser escoltats. No s'ho esperaven. De fet, molts esperaven una confrontació. Quan van ser escoltats, es van sentir obligats a escoltar també els altres. I en aquest procés d'escoltar i de ser escoltats, va passar alguna cosa inesperada. Van desenvolupar empatia i comprensió cap als enemics. I aquí és on comença tot. És l'inici d'un procés en què comencen a veure's com a éssers humans i deixen de veure's només com a enemics. Potser en alguns moments encara es veuen com a enemics, però és un procés llarg. I el seu començament és aquesta presa de consciència que les idees o les imatges que tenien de l'enemic són, com a mínim, inexactes, si no completament errònies. Quines han set les principals fites d'aquesta organització fins al moment? Quan vam començar a planificar accions públiques, què podien fer junts en públic, exposar-se d'alguna manera? Hi havia molta por. Tenien por de les reaccions dels seus antics companys, si els dirien traïdors, com ho entendria el seu entorn, què significava fer alguna cosa amb l'enemic, etc. Hi havia molta por al voltant d'això. Van caldre diversos anys, passant de trobades petites i visites sense periodistes, fins a arribar al punt en què es van sentir prou segurs, com a grup mixt d'antics enemics, per aparèixer en públic, parlar amb periodistes, reunir-se amb alcaldes, amb líders religiosos i exposar-se amb una nova identitat. Som constructors de pau. Sí, som excombatents,
però hem desenvolupat una nova identitat. Ens sentim reconciliats entre nosaltres i som constructors de pau. Ser reconciliats i constructors de pau no vol dir que no tinguin diferències ni que estiguin d'acord en tot. Això no és així. Les diferències continuen existint, les coneixen, però estan oberts a parlar-ne. Diria que un dels grans reptes va ser superar moltes barreres, grans passos. Un d'ells, per exemple, va ser quan vam començar a parlar de retre homenatge públicament a les víctimes. Algunes persones deien: ho faré pels civils, però no pels soldats. Això era massa per a ells. Altres deien: una vida humana és una vida humana. Encara que fossin soldats com nosaltres, em sembla bé anar-hi i expressar el meu lament per la pèrdua d'una vida humana. Anar-hi no vol dir assumir la ideologia per la qual poden haver mort o cregut que morien. No hi ha una valoració política, només respecte per la vida humana. Un altre pas enorme va ser intentar alleujar la situació que existeix a moltes parts de Bòsnia, Croàcia i Sèrbia, on comunitats que ara són minories han patit i on hi ha llocs de crims que no estan marcats de cap manera. Hi ha edificis que van ser camps de detenció on la gent va ser torturada o assassinada i avui només són edificis, sense cap placa que indiqui què va passar allà. Això passa perquè va ser el grup majoritari qui va cometre els crims, el grup dominant de la zona, i no volen exposar-se com a responsables de res dolent, perquè la seva lluita sempre ha estat presentada com a justa i neta. Això passa arreu. I nosaltres vam dir: qui de vosaltres tindrà el coratge d'anar a un lloc on el vostre exèrcit, en el vostre nom, d'alguna manera va cometre un crim i que avui no està marcat? I anàvem junts i dipositàvem flors, ho fèiem públic. I això va passar. Quan això va passar, els altres també, d'una manera semblant, es van sentir obligats a fer el mateix. I diria que aquest és, de fet, el major assoliment de la nostra feina. Haver arribat al punt en què les persones deixen de veure les vides com a vides bosnianes, croates o sèrbies i passen a veure-les simplement com a vides humanes. Han arribat prou lluny per poder dir: em sap greu que algú del meu exèrcit hagi comès això. Me'n sento avergonyit. Això és molt important, perquè els allibera de la culpa col·lectiva. Hi ha responsabilitat, però no culpa col·lectiva. I això obre espai perquè la gent pugui superar la situació, perquè mentre no hi hagi reconeixement del patiment, o mentre aquest patiment sigui negat, és impossible avançar. Si el meu exèrcit ha comès crims contra la teva comunitat i jo ho nego, ho ignoro o ho minimitzo, això és una amenaça per a tu. Aquesta amenaça només es pot superar amb el reconeixement. I el reconeixement conjunt dins d'un nou grup crea una altra perspectiva. Allunya de les narratives nacionals habituals que sempre diuen: nosaltres som els bons, només ens defensàvem. Tot el que vam fer va ser legítim perquè els altres eren els dolents. Amb aquests passos, simbòlicament, obrim una finestra nova, alternativa cap al passat, sobre la qual les generacions joves poden construir. Des de la guerra, molts espais han estat espais no lliures per als joves, perquè tenen por, perquè se'ls ha dit que han de tenir por dels altres. Ho donen per fet. Algú de Sarajevo rarament anirà a zones dominades per serbis, simplement perquè des de petit ha sentit que ells van fer això, van fer allò, i que cal tenir-ne por.
Això passa a tot arreu, no només a Sarajevo. Les noves generacions han crescut amb la idea que hi ha llocs on no han d'anar mai, i ni tan sols ho qüestionen, perquè és el que fa tothom. Han crescut, en certa manera, empresonats, sense l'oportunitat de replantejar-se les coses, d'investigar per si mateixos, d'experimentar, de trobar-se amb els seus iguals i contrastar-ho amb ells. I és amb ells amb qui continuarà la vida. Haurien de poder replantejar les seves relacions i qüestionar les herències del passat. Hi ha hagut qualsevol impediment o obstacle en el camí durant els anys de treball de l'organització? Sempre hi ha barreres. Sempre hi ha avenços i retrocessos. És un procés normal, no és mai lineal. La situació política influeix molt. I quan hi ha tensió política, la gent té més por de fer coses. De sobte, allò que creien possible deixa de ser-ho, o la gent dubta, o vol esperar un moment millor. Això ho hem viscut moltes vegades. La majoria d'errors o retrocessos es van produir quan alguns excombatents, molt confiats que tot aniria bé i que ningú no hi tindria cap problema, no van preparar prou bé algunes accions. Quan això passava, provocava reaccions. Antics companys no informats o associacions de víctimes els atacaven i es generava una polèmica que no havíem previst. Algunes accions van fracassar per això. És molt important que, quan s'inclouen excombatents, se'ls deixi clar que han de comunicar el que fan al seu entorn, parlar amb altres combatents, amb associacions de famílies, amb autoritats locals, perquè tothom sàpiga de què es tracta i així evitar reaccions adverses com les que hem viscut abans. Aquest any hem publicat un llibre que recull experiències i lliçons apreses dels èxits i errors dels darrers 25 anys. L'objectiu era sistematitzar tot aquest aprenentatge i oferir una visió de qui són les persones amb qui hem treballat. Hi ha fotografies i petites entrevistes amb una trentena d'elles. És una mena d'homenatge. També organitzem una exposició amb els seus retrats i amb fotografies d'accions conjuntes, retrats mixtos d'excombatents i imatges d'accions de pau. L'exposició és avui a Sarajevo, l'últim dia. És la tercera que fem a Bòsnia. Tenim previst portar-la a la majoria de llocs d'on provenen els excombatents. Ells ens ajuden a organitzar-la, en són coorganitzadors, participen a les inauguracions i parlen amb el públic. Intentem que hi vingui gent jove, informem els ministeris d'educació. A Sarajevo, per exemple, vam tenir la sort que es recomanés a instituts i grups d'estudiants van venir a visitar l'exposició. Alguns de nosaltres els acompanyàvem o fèiem tallers amb ells. Això és molt positiu i és una evolució nova, perquè la nostra feina no sempre ha estat valorada per les autoritats. De vegades hem estat ignorats, de vegades combatuts i molt poques vegades recolzats d'aquesta manera. Potser alguna cosa està canviant en positiu. A curt termini, aquest és el principal projecte. I també volem posar els excombatents en més contacte amb joves activistes i explorar possibilitats perquè facin coses junts, no només a través nostra, sinó també entre ells, integrant-los en una xarxa més àmplia a escala regional. La darrera pregunta és si tens algun missatge de reflexió sobre tot el que hem estat parlant a qualsevol persona que estigui veient això des de Catalunya. Soc conscient que a Catalunya hi ha un problema relacionat amb el nacionalisme, o no només amb el nacionalisme, però sí amb dinàmiques en què el nacionalisme es presenta com una resposta. Probablement hi ha bones raons perquè la gent estigui enfadada. La violència genera violència, l'opressió crea identitats, i jo sento que el nacionalisme és una forma de violència.
no resol cap problema. Això no vol dir que comunitats senceres no hagin patit injustícies abans, ni que la seva reacció sigui injustificada. La resposta de la gent pot ser legítima a l'hora d'unir-se i lluitar contra la injustícia que han sentit. Però, en si mateix, el nacionalisme no resol problemes, en crea de nous. També crec que, quan es parla d'afrontar el passat a Espanya, amagar les coses sota la catifa tampoc resol res. Les injustícies que la gent ha patit, sigui durant el franquisme, abans del franquisme o després, totes han de ser abordades i discutides. No es pot fer una tria selectiva dels temes. Cap injustícia hauria de quedar amagada. La gent hauria de treballar conjuntament, perquè només junts es pot garantir que això no torni a passar a ningú. No només al propi grup, sinó a ningú. I us desitjo molta sort en aquest camí. Thank you very much.